La tuberculosi és una malaltia infecciosa produïda per un bacteri, que és el bacil de Koch, i que afecta principalment els pulmons, però pot afectar altres òrgans. És una malaltia contagiosa i es transmet per via aèria de persona a persona a través del tossir o l'expectorar. És una malaltia freqüent, potser no en el nostre país, a Catalunya, però sí en el món subdesenvolupat és molt freqüent. Segons l'OMS, en l'any 2020 va haver-hi més de 9 milions de casos de tuberculosi. Tothom pot agafar-ho, tothom és sensible, sobretot si estàs en contacte amb algú amb tuberculosi. Però és veritat que malalts amb una immunodeprimit, sobretot els VIH o en nens, tenen molt més risc de desenvolupar la tuberculosi. Bé, els símptomes són únics i inespecífics, és tos, expectoració, febreta nocturna, sudoració nocturna i pèrdua de pes. Són símptomes que a vegades són poc evidents i, per tant, moltes vegades hi ha retard en el diagnòstic. És una malaltia que has de tenir una sospita clínica, has de fer una radiografia de tòrax, sobretot quan tenen tos i expectoració durant més de 3 setmanes, i el diagnòstic es fa és microbiològic, és identificar el bacteri en diferents mostres, sobretot en l'esput, o en biòpsies de ganglis, o el líquid cefalorraquidi, o en el líquid pleural. La tuberculosi es cura, és una malaltia que se donen una associació d'antibiòtics, però el tractament és llarg, de 6 mesos, i per tant és un tractament que s'ha de fer un seguiment estricte per evitar problemes i seqüeles. Avui dia tenim una eina molt important que és l'ETODA, que és un tractament directament observat, que poden portar a través de serveis clínics, que es porta la medicació a casa del pacient. Sí, hi ha un tractament preventiu que fem perquè quan un està en contacte amb tuberculosi i s'infecta, la malaltia la pot desenvolupar al cap de molts mesos o anys. Per tant, nosaltres fem estudi preventiu en els contactes. Quan tenim un cas de tuberculosi, l'infermera fa tot el llistat de contactes i els analitzem, i els malalts immunodeprimits, sobretot els VIH, o els pacients que prenen tractament biològic. Tots aquests pacients es fa un estudi si tenen una prova tuberculina o quantiferon positiu, i els que estan infectats es fa un tractament preventiu